El Balonmano Granollers ha arrencat la nova temporada i ho ha fet presentant els nous jugadors i jugadores que tindran les plantilles tant masculina com femenina. Així doncs, a un quart de sis ha començat la roda de premsa amb l'equip masculí, on s'hi ha fet la presentació oficial de Yusuf Farouk i de David Roca. Farouk, el jove nigerià de 19 anys, és considerat una promesa a nivell internacional i arriba ara al Freiking Granollers cedit pel Kielce. David Roca procedeix del Balonmano Sinfín i, com ja havia estat anunciat, cobrirà la posició de lateral dret. Són dues incorporacions que venen a ajudar, com tots, també els joves que faran la pretemporada. Nosaltres segur que hi haurà algú que, com cada any, sumarà la causa i ens podrà ajudar. I bueno, sobretot confiem en la qualitat d'aquestes dues incorporacions. No? Són dos jugadors que un té experiència a la Liga Sobal, l'altre jugador pues, ve d'un gran club com és el Kielce, d'entrenar amb grans jugadors i amb un gran entrenador. I esperem pues, que puguin ajudar, poder lluitar pels nostres objectius, que no poden ser uns altres que sigui igual al que hem fet la temporada passada. I el CAC7 Balonmano Granollers també ha portat les seves novetats en una roda de premsa celebrada poc més tard, la Gabriela Vitolo i la retornada a Ona Vila. A més, el CAC7 Balonmano Granollers compta enguany amb un equip tècnic que també serà format exclusivament per dones. La brasilera Gabriela Vitolo arriba del club Balonmano Elche com a lateral dret, però amb la intenció i les ganes de guanyar en versatilitat. I Ona Vila, que torna al Granollers després de dues temporades al Sant Quirze, adoptarà el rol d'extrem. Torno amb moltíssimes ganes, ja que jo aquí he jugat 5 temporades i per mi és com casa meva. I el projecte que el club em presenta quan em proposen tornar aquí, doncs, m'il·lusiona, amb un cos tècnic que, a part de jo conèixer prèviament, considero que és el més òptim per aconseguir els objectius que es proposa al club. I, bueno, com hem destacat també, tot femení, bueno, doncs a mi aquest projecte m'il·lusiona, em motiva i estic aquí moltes ganes de començar. Alguns dels jugadors i jugadores del Balonmano Granollers no han pogut assistir a aquestes rodes de premsa perquè encara són a casa, però amb aquestes poques incorporacions que han faltat, els equips del Granollers es donaran per tancats per aquesta temporada.